més que això. Denver, l'últim dinosaure, em mostra un món que no havia mai vist. A la jungla tropical. Fou un dia molt estrany, perquè quan va arribar el circ al poble, tots els artistes desaparegueren. Denver ja estava preparat per a veure l'espectacle quan l'elefant va trencar la guitarra. De manera que vam haver de fer nosaltres l'espectacle, fet que demostra que si tens bons amics, qualsevol cosa és possible. Per al públic va ser una actuació que recordaran molts anys, però per a nosaltres va ser un dia normal i corrent. I no ens importa res, encara que ens miren com si el món anés al revés. Ens agrada estar al mig dels llums del rock and roll, perquè tenim un bon amic que ens ajuda en tot. Denver, l'últim dinosaure, és el meu amic, que és molt més que això. Denver, l'últim dinosaure, em mostra Denver, món que no havia l'últim dinosaure. mai vist. El gran número de Denver. Cowabunga! Bravo! Has estat genial! Tachan! Denver! La circunferència de l'anella és massa xicoteta. Que Rocky faci un altre numeret. Aguanta. Molt bé, Rocky. Mireu, Denver! Uau, Altres, és una... quin equilibri. Mireu. Xicons, què feu? Vent de miracles o què? Denver acaba de fer-ne un. En eixe cas que em faça un per a mi ho em ficaré en un gran embolic. Què et passa, amic meu? Recordeu aquell treball de socials que havia de fer sobre el propietari d'un negoci? Sí. Bé, me n'havia oblidat completament. I l'he d'entregar acabat després demà. Cap problema. Parla amb el profe de socials i dis-li... He fet el meu treball, senyor Ferguson, però resulta que el negoci d'eixe tio s'ha arruïnat. Ho entens? A tu sí que t'arruïnaré jo! No se sent res? Serà millor que vegem què estan fent. Oh, espere que Mario estiga bé. Què estan mirant? Què els passa? Ostres, però Estan què és això? bocabadats. Això sí que seria vida, actuar en un circ. Allí segur que ningú ha sentit parlar mai de deures d'escola. Fes el número una volta més, Heidi. I en acabar, fes els deures de matemàtiques. Oh, pare. Com pot veure, senyor Sneed, el nostre circ compta amb uns artistes meravellosos. Presto! I el gran Rinaldo és un dels millors. Si ens deixa uns pocs diners més, estic segur que podrem tornar-li tot el que li devem al final de la gira. És impossible, Baxter. Ja em deu massa diners i això no pot continuar. M'hauré d'endur els seus animals i tots els equips a compte si no em torna tots els meus diners d'ací una setmana. Però, senyor, sense els animals i els equips no podrem muntar el nostre espectacle. Ho lamente. El negoci és el negoci. Ens veurem d'ací una setmana. Ens farà falta un miracle per eixir-nos-en d'esta. Ei, pare! Has vist això? Kip, deixa la bici i vine ací. Sí, pare. No vull que jugues més amb la teua bici. Ves i practica el teu número d'acrobàcia. No és un joc. Podria ser un nou número si em dones l'oportunitat. Kip, fes el que t'he dit. Oh, no sigues tan dur amb ell. No importa. Faça el que faça, no està mai content amb mi. M'agradaria viure en una casa de veritat i anar a l'escola com tots els altres xiquets. Ja estic fart. Et trobaré a falta. Segur que tu seràs l'única. Adeu. Això sí que és vida, tio? Ja ho crec.
Wally, i la clau anglesa que t'he demanat? Espera un momentet. Estic ensenyant un nou número a Denver. Tinc. No importa. Crec que ja he trobat el problema. Els maneguers de la tapa del càrter estaven connectats a la vàlvula del radiador en lloc de... com es diga. Gràcies per la teua ajuda, Jeremy, però t'assegura que eixe cotxe no té cap problema. Casey, quan tornarà ton pare? He de fer-li l'entrevista per al meu treball. Crec que ja no pot tardar massa. Suposa que ja és hora de traure Denver del taller. Allà fora hi ha algú. Ràpid, Denver! Al magatzem! Però sí, vine. Què et passa? No em passa res. Només he vingut a preguntar per l'oferta de treball. Un treball? Això és un taller, no? Sí, Sherlock, però no eres massa jove per a treballar en un taller? Jo treballo des que vaig fer 4 anys. On? Al circ. Uau! De veres? No, vol prendre'ns el pèl. Si has estat en un circ, per què no ens ho demostres, eh? És impressionant! Tu deus ser del gran circ de Baxter. Ho era, però m'he escapat. El senyor Baxter és mon pare. Tio, no conec ningú que vulgui escapar-se d'un circ. No m'ho puc creure. Teniu un animal allà dins? No, això era només la televisió. Veritat, amics? Sí, la televisió. Què? M'havia sonat com un dels elefants que tenim al circ. Espera! Uau! Mare meua, què és? Has dit que sonava com un elefant, no? Bé, este és d'una espècie sense trompa. Però si s'assembla a un dinosaure. O no. Has de prometre que no ho diràs a ningú. És l'últim de la seva espècie, saps? Tranquils, no ho diria mai. Se'l voldrien endur com volen fer ara amb els animals del circ de mon pare. Em caus bé, col·lega. Xoca-la. Només una cosa. Podeu buscar-me un lloc per a dormir esta nit? Clar. Si no t'importa compartir habitació amb un dinosaure. La teua casa està molt lluny, Wally? No massa. Este camí és més llarg, però és més segur per a Denver. La teua bicicleta és una autèntica passada. A veure si saps fer eixos volantins de què ens havies parlat. Cap problema. Mola! Mestre! Ei, ho fas molt bé per a ser un amateur, tio. Gràcies. Què vos pareix, això? Mola, Denver ha captat la idea. Mireu aquella tuberia de ciment. És perfecta per a fer cabrioles. Uop! Ei, Wally, col·lega, permetrem que eixos tios ens deixen en ridícul? Ni pensar-ho! D'acord, ara veuran un número de veritat. Anem! Uau! Ei, sou una colla fantàstica. Eixa és la classe de número que volia fer en el circ, però mon pare no m'ho ha permès. Quina llàstima, tio. Sí, jo crec que el circ no va massa bé, perquè no introduïm mai cap novetat. No hi ha ningú. Espera, que ve un camió. Wally, jo conec aquest home. És del circ. He de descobrir què fa per ací. Rinaldo! Ma per què has desaparegut? Eixe truc és meu, i ara el tuo papa et busca per tot arreu. Que em busca per tot arreu? Per això has vingut ací? No exactament. I jo també he abandonat el circ, junt molts altres.
Ja fa molt de temps que no ha cobrat ningú. Però no podeu fer això. També tu, el propio figlio de Baxter, l'has abandonat. Per què hauríem de quedar-nos? No. Pássamela. Vinga. Estic així. I jo? Xicons, faríeu molt bé de pallassos al circ, si encara tinguérem circ. M'agradaria poder-te ajudar. Molt bé. Les cabrioles que hem fet avui farien un bon número. Sí, però faria falta alguna cosa exòtica perquè mon pare considerara aquesta possibilitat. Denver, per què has fet això? Què li passa? Crec que Denver té una idea. Ostres! Ja ho tinc. Denver vol dir-nos que serà ese número exòtic en el circ. Podria funcionar. Podríem fer cabrioles amb les bicis i els monopatins i Denver seria la nostra atracció principal. Segur que Casey ens ajudarà. I Heather també. Ei, i al final acabaré treballant en un circ. Només hi ha un problemeta. Primer hem de vendre la idea a mon pare. Ostres, això està desolat. És com si fora un poble fantasma. Estàs segur que Denver estarà bé en la rulot fins que parlem amb ton pare? Clar, allí estarà segur. La caravana dels meus pares és per ací. Has de menjar un poc, amor meu. Mira qui parla. Tu no has menjat res tampoc des que va desaparèixer Kip. Bé, de tota manera, he de fer règim. Segur que és la policia amb Kip. Hola, pare. Estos són els meus nous amics. Kip! Kip ha tornat! Oh, fill meu! M'encanten els finals feliços. Ei, anima't, encara no hem solucionat res, saps? Però sempre és millor començar amb bon peu, no? Sí, tu tens molta làbia, Jeremy. No veus que este és un moment molt sentimental? Recorda la teua promesa. El meu amic només actuarà en el circ si ningú intenta fer-li cap pregunta sobre qui és o de quin lloc ha vingut. Reconec que sóc un poc antiquat, Kip, però estàs segur que els teus amics poden ajudar-nos a salvar el nostre circ? Tu espera i et convenceràs. Endavant, xicons! Senyores i senyors, tinc l'honor de presentar-los l'actuació més extraordinària de tot l'univers. Denver l'Agosarat! Pren això! Molt bé! Gràcies als teus amics, el gran circ de Baxter no està acabat ni de bon tros. L'espectacle podrà continuar. Hi ha hagut sort? No m'han donat treball ni de rentaplats. Jovenet. Sí, senyor? El Circ Baxter continuarà fent actuacions? Sí, esta nit és l'estrena. Tots els números són nous. Fins i tot el del famós Denver l'Agosarat. Espera! Torna aquí! És increïble que ens hagin reemplaçat tan prompte. Denver l'Agosarat, va! Ei, però què fas? Vinga, tio, que ja em vaig dutxar ahir. Pot ser que vulga dir-te que encara fas pudor. Bé, ja estem ací. Com podem ajudar-vos? Deixa, jo les duré a Wally. Casey! Ves amb molt de compte! Wally! On vols que et deixes globus? Però què? I
Els altres artistes vindran a veure l'espectacle d'esta nit? Sí, estan tan interessats a veure Ice Denver com nosaltres. Bona nit, senyor Snee. No sabia que a vostè també li agradava el circ. Només vull vigilar de prop la meva inversió i, de pas, comprovaré l'actual valor de venda que tenen els meus animals. Pot veure els animals de ben prop, si vol. Deixa'm ensenyar-li la gàbia dels lleons per dins. Crec que no serà necessari. Uau! Esta nit està ple de gom a gom. Fa molt de temps que no teníem tant de públic com avui. Cacauets! Escolten, tinc els millors cacauets. Estan torrats al sol, novells de l'arbre i totes eixes coses. Qui ho anava a dir? Així es rifa una bosseta de cacauets i t'ha tocat a tu. Què et pareix? Nineta, com et diuen? Ja sí en tinc dos per a tu. Debades, paga la casa. Senyores i senyors, benvinguts al Gran Circ de Baxter. Esta nit es quedaran bocabadats. Veuran coses que no havien pogut somiar mai. Puc assegurar-los que seran els primers que veuran els nostres fantàstics i renovats números. I ara que comence l'espectacle. A continuació, senyores i senyors, més números emocionants per a la seva diversió. Vull que paren molta atenció a les rampes darrere de mi. Baxter ha permès que Kip faça les seues cabrioles. Com ha canviat? Sí, ha canviat a millor. Vigila que Denver estiga preparat. Entra d'ací 5 minuts. Sí, senyor Baxter. Molt bé. Deixa'm veure, Denver. Perfecte. On és la guitarra? Denver està preparat per eixir? La mona li acaba de furtar la guitarra. Hem de recuperar-la, Casey. Sense la guitarra, Denver no pot actuar. Allà està! Per ella! Ah, esteu ací. A on està Denver? Hi ha hagut un xicotet problema, senyor Baxter. Oh, quina ruïna! Ens quedem sense el número principal. Ara el públic voldrà que els tornem els diners. Espera. Ho he reconsiderat, Baxter. Ha reconduït el circ en una nova direcció prometedora. Torne per actuar en la gran finale. Si és que vostè m'admet. Clar que sí, Rinaldo. I pots introduir totes les novetats que vulguis. Gràcies. Nosaltres també volem tornar. Hem parlat amb els altres i tots volen tornar. Tots sou benvinguts a casa, amics. Tinga, Sneed, tot el que li devia. Pensava que no seria capaç de fer-ho, Baxter. Suposa que no deu estar interessat a tindre un soci. No, gràcies. Tinc tots els socis que necessite. Uau, tios, com m'ha molat haver actuat en el circ.
I no vos heu fixat que tot el públic cridava Mario, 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 Mario... Què va? Deus haver rebut un fort colp al cap. Almenys ara tens un tema interessant per al teu treball. Encara vols unir-te al circ, Shade? Estàs de broma? És molt més pesat que escriure un treball. Es pot passar? Avant! Només volia donar-vos les gràcies, amics, i he dut una coseta per a Denver. Sí, per a l'artista més gran de l'univers. Un, dos, tres, quatre! Denver, l'últim dinosaure, és el meu amic i és molt més que això. Denver, l'últim dinosaure, em mostra un món que no havia mai vist. Nosaltres estem units i no ens importa res, encara que ens miren com si el món anà al revés. Ens agrada estar al mig dels llums del rock and roll, perquè tenim un bon amic que ens ajuda en tot.